L'entrevista, ara a l'Espai de Català, amb la col·laboració del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. Molt bona tarda, benvinguts per primera vegada en aquest any al nostre espai dedicat a parlar de català. Avui ens acompanya Maria Fradera, coordinadora d'ensenyament del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà, i Elena Pibernat, membre i dinamitzadora del Voluntariat per la Llengua. Bona tarda a les dues. Hola, bona tarda. Comencem parlant amb la Maria perquè ens expliqui una miqueta, perquè hem començat l'any i amb l'any nou han arribat cursos també per apuntar-se i aprendre una mica de català. Quins cursos són els que tenim disponibles a partir d'ara? Bé, d'entrada, primer abans que res, bon any a tothom. A veure, nosaltres, més o menys molts dels que ens escolten segurament ja ho saben, fem cursos trimestrals, per tant, la primera tongada de cursos que va començar a l'octubre es va acabar al desembre, i ara en comencem de nous. Ara oferim altra vegada tots els nivells, des del bàsic fins a l'S3, que a l'octubre no es va oferir, fins a l'S3, que és el conegut nivell C, tots menys el nivell D, perquè el D, que és el superior, l'organitzem en cursos de 100 hores, per tant, és de tot el curs, des de l'octubre fins al maig. Excepte aquest nivell, tots els altres els oferim, des del bàsic 1, inclòs el nivell inicial, fins a l'S3, que seria el nivell C. A més, de grups de conversa, i a partir d'ara potser encara sortirà alguna altra oferta d'algun curs específic que estem acabant de preparar. Mm-hmm. Vam començar al començament de l'espai d'aquesta temporada parlant d'uns cursos que serien pioners a Catalunya i que els faríem aquí a Cornellà. És el curs de conversa per a majors de 60 anys, si no m'equivoco, i un altre doncs, per perfeccionar una miqueta més el català, però sense haver de fer el nivell D, que potser la gent que estigui interessada doncs, no necessita tenir aquest nivell de... Exacte. Que és un mèrit, realment, no el necessita. Bé, dels més de 60 anys ja encara diguéssim que continua en estat embrionari. L'altre, que probablement ja estem rumiant, el que passa que encara no està fet, acabat de programar, i és probable que l'oferim, que seria més aviat un curs, per dir-ho d'una manera, fent un símil gimnàstic, de manteniment. I seria per persones que ja han fet el nivell L3, que és el nivell B, persones que estan fent el curs o que estan al nivell de suficiència, fins i tot que l'han fet ja fa un temps, però no volen anar més enllà, per allò que dèiem, que de vegades o no cal, o no tenen temps, o consideren que ja han arribat al nivell que volien i que, per tant, no volen continuar estudiant fent un nivell superior, per exemple, que és una inversió de temps, tant de curs, lectiu, com d'estudi, com de diners, fins i tot. I potser, bé, més aviat és aquest terme de manteniment, que és mantenir una mica el que ja saps, no perdre la pràctica, continuar escrivint, parlant, millorant l'expressió escrita i l'expressió oral, que al final és el motiu pel qual la gent s'apunta als cursos de català, bàsicament per poder parlar fluidament i amb un nivell de correcció acceptable i per poder produir textos escrits amb una correcció també acceptable. Per tant, aquests cursos els tenim una miqueta en stand-by de moment. El de manteniment ja estem treballant. Ja estem treballant. Encara hi ha temps per apuntar-se qui vulgui fer... Sí, de fet vam fer el gruix de les inscripcions la setmana passada, però encara hi ha places i tota aquesta setmana continuarem fent inscripcions a la seu del Centre de Normalització Lingüística, a la plaça dels Enamorats. O sigui que qualsevol matí de 10 a 1 o el dimecres a la tarda també fins a les 6, doncs podeu passar per fer la inscripció i prova de col·locació si convé. Perfecte. En l'altre, en el cas de la conversa per majors de 60 anys, el deixem una miqueta aquí a l'aire quan tinguem ja concret quan comença. És una idea que tenim i fem voltes, però hem d'acabar de trobar la manera com oferir-lo també. Perfecte, doncs estarem molt pendents per donar tota la informació quan us n'informarem. Es puguin apuntant. Perfecte, hem de parlar doncs d'aquests cursos que comencen, hem de dir que també oferiu sortides i activitats culturals, que no només és anar a classe a aprendre, que també feu altres activitats molt interessants que a l'alumnat els hi agrada moltíssim, oi? Sí, sí, i sobretot ara som al gener tot just, no? Però de cara cap al bon temps és quan sembla que tothom revifa, no? I tenim més ganes de fer activitats. I l'any passat vam fer un parell de sortides, segurament aquest any també les farem, encara les estem organitzant, també us n'informarem puntualment quan toqui. Ara tenim prevista una ruta per Cornellà, pels cursos bàsics, que serà el mes de febrer, però també ja us n'informarem. I després, clar, el que no deixem de fer són sobre les sortides que formen part
del curs, diguéssim, d'activitats complementàries al que fem a l'aula, no? Sobretot amb els nivells bàsics, voltar per Cornellà, anar al mercat, etc. Perfecte. Les biblioteques. A tota la gent que vulgui aprendre català però encara no s'ha animat, no ho veu clar, hem de dir que teniu un canal a YouTube on la gent pot veure com aneu treballant, tot el que feu, el que apreneu. Que és molt important que la gent ho vegi i s'animi, sigui l'empenta que necessita per apuntar-se als cursos, oi? Recorda el nom del canal perquè la gent pugui anar a veure'l. Sí, de fet, si entréssiu a la nostra pàgina web del cpnl.cat /Cornellà, sense accent, si entreu a la pàgina web del centre, allà hi trobareu el canal de Facebook, Twitter, YouTube, tot el que té a veure amb les xarxes socials, i des d'allà hi podeu entrar. Si ens busqueu al YouTube i poseu CNL Cornellà, ja us sortiran els vídeos que hem anat produint. Val a dir que en el canal de YouTube hi ha alguns vídeos que es poden veure, diguéssim, des d'una recepta de panellets, la Nadala, des de les activitats, alguna activitat de voluntariat, un parell d'experiències d'alumnes explicant el seu procés d'aprenentatge. També fem servir el canal de YouTube als cursos de manera interna, o sigui, no tots els vídeos es poden visualitzar perquè no tots els vídeos de l'alumnat són per ser visualitzats a l'exterior, però el canal de YouTube és una eina molt potent que ens serveix a classe molt. Perfecte, i així d'alguna manera doncs, donem a conèixer tot això per la gent que encara no s'anima però que de ben segur quan els vegi doncs, té aquest interès més potenciat encara. Perfecte. No sé si hem de comentar alguna coseta més dels cursos que ens deixem i que sigui interessant que la gent els conegui, aquesta informació. Bé, el que és important és pensar que els cursos comencen la setmana que ve i, per tant, aquesta és just la setmana clau per acabar-s'hi d'inscriure. Evidentment, mentre hi hagi places, encara la setmana entrant no inscriurem algú, però per començar amb bon peu un curs, aquesta és la setmana justa per acabar-se de venir a matricular. Encara hi ha places, pràcticament a tots els grups o a molts grups encara hi ha alguna plaça, per tant, que no deixin passar l'oportunitat, que és ara, justament. Perfecte, doncs quan acabin d'escoltar aquesta entrevista, corrents al centre de normalització. Ah, exacte, les estarem esperant. Bé, a partir de les 5, perquè si van abans no estarà obert. Bé, no, però avui també al matí, fins a la 1. Perfecte, doncs al matí i després doncs, a la tarda, quan acabin de fer el que estiguin fent, doncs corrents a apuntar-se a fer català. I doncs t'agraïm, Maria Fradera, que hagi estat amb nosaltres parlant d'aquests cursos. Ara parlem amb l'Helena Pibernat perquè ens ha de parlar del Voluntariat per la Llengua, perquè també és un programa que continua actiu. I doncs la gent que no el conegui, que és molt estrany que encara no el coneguem, però en què consisteix, Helena? Explica'ns una miqueta. Doncs bona tarda i bon any. Us explico una mica el programa de voluntariat. Sí que és cert que hi ha gent que coneix, però hi ha altra gent que encara no sap que ja són unes converses, però no acaba de saber ben bé com funciona. El programa voluntariat és una eina que oferim, que és a més dels cursos, perquè hi ha gent que està fent cursos i diu jo m'agradaria parlar més, però no, al meu entorn no tinc l'oportunitat. I aleshores el que fan és, gràcies al programa voluntariat, es troben una hora a la setmana amb una altra persona i parlen català. Hem de dir que són 10 sessions aproximadament, exacte, no? En total. Exacte. Les 10 sessions vol dir que es troben una hora a la setmana i durant 10 setmanes. Aleshores, això què vol dir? Que si, per exemple, si comencés ara, acabarien a l'abril o així. O sigui, normalment són grups de 3 mesos. Perfecte. Hem de dir una cosa molt interessant que de vegades a la gent li agrada molt, és el fet de no tenir un horari concret com potser un curs habitual d'anar doncs, a classe a estudiar. Aquí s'ho poden combinar molt bé, oi? Sí, la veritat és que l'horari del voluntariat per la llengua el que té és que l'escollir entre les dues persones. O sigui, tant el voluntari com l'aprenent es posen d'acord i a l'hora que els hi va bé doncs, els troben i és un dia a la setmana. Si alguna setmana no poden quedar aquella hora, poden canviar de dia o deixar-ho per la setmana següent. On es poden fer aquestes xerrades, aquestes converses? Doncs les trobades es poden fer a qualsevol lloc. O sigui, jo ja fa 7 anys que estic aquí fent la dinamització del voluntariat i els voluntaris i aprenents m'expliquen les activitats que fan ells, no? I aleshores hi ha gent que m'explica que ells van a un bar a prendre un cafè, hi ha gent que fa excursions, també s'aprofita quan hi ha exposicions, van a veure les exposicions que hi ha, per exemple, al castell o a les biblioteques, o sigui que i l'avantatge també és que no és obligatori fer cada setmana el mateix. O sigui, una setmana es pot anar a prendre un cafè, l'altra setmana a veure una exposició. O sigui, que és a dir, que podem combinar d'altres activitats i, per tant, no perdem temps d'altres
coses rutinàries que a vegades diem, és que no tinc temps perquè he d'anar a comprar. Mm-hmm. Cap exacte. Problema, podem comprar exacte. I parlar sí, en català. Exacte, i precisament l'altre dia una voluntària me comentava això, diu, jo és que a mi m'agrada això molt del voluntariat per la llengua, però no tinc massa temps. Aleshores jo amb l'aprenent ens anem al mercat a comprar, i així de pas com que també treballem el vocabulari de les botigues. Perfecte, hem de dir que, per tant, és una manera d'aprendre català, però també de fer amics, perquè imaginem mm-hmm. que amb aquest tipus d'activitat, doncs, la gent s'acaba explicant la seva vida i acaben fent amics, oi? Sí, sí, en general, sí. És un programa molt obert i aleshores hi ha tot tipus de persones. Hi ha persones que diuen, jo faig 10 sessions i aleshores parlo, tenim uns guions que donem a les persones de temes de conversa i aleshores segueixen els temes de conversa, i després hi ha altres persones que no, que ja parlen d'això, del que fan, de la feina, de la família, i sí, es van coneixent. De tot una mica. Hem de dir que, a més d'aquestes sessions doncs, de conversa amb el voluntari i l'aprenent, mm-hmm. hem de dir que també ho feu sessions en grup, alguna activitat més dinàmica. Ara aquestes sessions les fèiem l'any passat, però aquest any de moment no. Estem treballant el tema perquè potser farem una trobada mensual o alguna cosa. El que sí que fem són sortides, això sí que ho seguim fent, que és una... intentarem també aquest any fer una vegada al mes, fem... algunes sortides. D'acord. En tot cas, doncs, uh-huh. la gent que ho sàpiga, doncs, que puntualment es fa alguna activitat especial exacte. A banda d'aquestes exacte. Converses, uh-huh. anirem informant exacte. Puntualment quan sí, les tinguem. Sí, quan tinguem les informacions també les passarem. Perfecte. Uh-huh. Doncs, Helena, gràcies uh-huh. per estar una altra vegada més uh-huh. amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, i m'agradaria dir que si es volen apuntar, si alguna persona es vol apuntar al programa de voluntariat, ho podeu fer tant com a voluntari, que són les persones que parlen amb fluïdesa, com els aprenents, que són les persones que els costa una mica parlar i volen tenir una hora de conversa amb una altra persona. Aleshores, això us podeu apuntar a través del web, que és la v-excel.cat, o podeu trucar al matí al centre i parlar amb mi, Helena Pibernat, i el telèfon és el 93-475-0786. Perfecte, doncs queda dit, tothom que vulgui ja té la direcció concreta on ha d'anar mm-hmm. per fer aquesta inscripció. Nosaltres agraïm tant a la Maria Fradera, la coordinadora d'ensenyament, com a l'Helena Pibernat, del Voluntariat per la Llengua, que hàgiu estat amb nosaltres avui en aquest espai, el primer de l'any, per donar-nos tots els detalls de les activitats que porteu a terme al Centre de Normalització Lingüística. Gràcies a les dues. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, però recordin que ara en uns moments arriben els nostres companys de la xarxa amb tota la informació del dia. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar. Molt bona tarda.